Els nostres drets i llibertats estan sent amenaçats. 12 persones han estat condemnades per exercir el dret a votar i el dret de manifestació. 9 persones s'han vist obligades a marxar a l'exili. El president de la Generalitat, perseguit per exercir la llibertat d'expressió. La Tamara Carrasco va estar confinada més d'un any sense poder sortir del seu poble. Milers de persones ferides que han necessitat assistència sanitària. 25 persones ferides durant la protesta convocada el 18 de desembre a Barcelona. Només durant l'1 d'octubre de 2017, més de 1.000 persones van rebre assistència sanitària per la brutalitat policial. Entre el 14 i el 27 d'octubre passat, 313 persones van resultar ferides durant les protestes per la sentència del Suprem. Periodistes agredits per les càrregues policials mentre feien la seva feina per informar la ciutadania. Des del setembre de 2017 fins ara, més de 300 persones han estat detingudes. Centenars de persones han estat detingudes per motius polítics. Hi ha 5 persones en presó preventiva, 2 tancades en un CIE i una persona deportada al Marroc. També s'han tancat 144 pàgines web els darrers 2 anys. 18 persones han estat investigades per clonar webs tancats. I 18 docents també han estat investigats per falses acusacions. A més, pel referèndum de l'1 d'octubre han estat investigades 74 persones. Una desena de bombers perseguits per la seva defensa del referèndum de l'1 d'octubre. El món municipal també ha patit la repressió. 712 alcaldes han estat investigats per donar suport al referèndum. Enfront la repressió, la força de la gent.